Jo vaig anar-hi amb un altre company, periodista del Correu Català, i la veritat és que tant el meu company com jo vam estar... Saps allò que vas mirant? Aviam si podia haver-hi una mena de capsa de galetes amb el cor del Macià, perquè en fi, ens semblava que era una cosa d'una certa èpica. Jo havia sentit parlar de la història del cos del cor. El que passa que el president Tarradellas em va dir una cosa, diu, jo no el tinc a casa, diu, perquè aquí tenia els crios petits, el fill i la filla, diu, clar, que se trobaven allà, sorpresa així, diu, no semblava que era el més adient. I mai més m'hi va parlar del tema.